La Fundació Domicilia és una entitat sense ànim de lucre, creada l'any 2000 amb l'objectiu principal de potenciar els serveis d'atenció domiciliària, amb l'objectiu de formar el professional o a les persones que volen ser professionals dins d'aquest àmbit, a potenciar aquest sector i sobretot en temes de formació i gent vinculada a l'atenció a les persones però que estan una miqueta perdudes en aquest àmbit. Saben que volen treballar però no saben ben bé com fer-ho. Gràcies a l'Ajuntament de Sant Feliu, concretament al Departament de Noves Tecnologies, tenim ara mateix disposició d'utilitzar 4 ordinadors. Aquí hi ha 2 en aquesta sala, aquesta és la sala del club de feina, perquè aquí és on venen les persones que estan interessades a formar part de la nostra bossa de treball. El club de feina de la Fundació Domicilia és un club de feina especialitzat en professionals o persones interessades en treballar en el sector que volen ser professionals en el sector o que volen treballar. Però, evidentment, sempre hi ha una mancança, potser, d'algun ús, en aquest cas tecnològic, perquè, a més, ho vagin complementant amb el que nosaltres els hi podem informar. Ara els hi podrem deixar l'eina de l'ordinador per tal que mirin per internet alguna possible oferta, per tal que entrin a webs vinculades en el sector, per tal que puguin fer el seu currículum, per què no, o el puguin penjar a alguna web. El fet de que nosaltres podem ajudar aquestes persones a que comencin a treballar amb internet, a que comencin a fer recerca amb els ordinadors, a que comencin a treballar amb l'ordinador, és molt important. També ara mateix estem creant un espai, un blog, per tenir presència en internet, perquè de fet ja la tenim a través de la pàgina del Consell Comarcal del Baix Llobregat, però sí que fa temps que volem tenir una web pròpia, una disposició a internet pròpia de la Fundació i que ens sigui fàcil poder actualitzar-la. I a més tenim pensat, hem posat sobre la taula un projecte de formació online, un projecte de formació a distància, també per a les alumnes que ara tenim amb nosaltres, de cara a anys futurs, o sigui que ens anirà molt bé.